Estic en un espai que no pot ser més senzill ni més modest. Per això m'agrada. Estic a una ONG, de les de veritat, no d'aquestes que jo he conegut i que ara em diuen que ja és molt difícil que puguin subsistir, que estafaven veritablement en els pobres que pagaven. Això em diuen que ja està molt més controlat, és molt més difícil. Però aquí no cal ni preguntar-ho. Això tot és un voluntariat que treballa amb el que pot, amb el que li donen, i ells, que són treballadors, que dediquen tot el dia a la seva feina per subsistir i dediquen a la ONG les hores lliures, el que fan és recollir-ho i participar amb ONGs més grans perquè puguin desenvolupar el treball. Aquí tenim el Rafael Aguiló. Rafael Aguiló és el que dona la cara aquí, el que dona la cara. Com ha començat tota aquesta aventura? Bueno, doncs l'Anna i jo, la meva parella, vam anar de voluntaris una vegada. Aviam, era una assignatura pendent de fer molts anys, tant per ella com per mi. I al final ho vam aconseguir per mitjà del Col·legi d'Infermeria de Barcelona. Vam localitzar una xerrada de cooperació que feia una ONG i s'hi vam enrotllar ja. Ja ens va convèncer, s'hi vam enrotllar, vam veure com la primera oportunitat i cap allà que vam anar. I vam anar a petar al Senegal. Érem novells i, bueno, clar, un cop allí ja vam veure decidida una de les coses que veus immediatament és la necessitat que n'hi ha. La necessitat que n'hi ha. Per altra banda, també veus que no tot va com hauria d'anar amb la gent que ajuda allí. Bueno, el cas és que vam veure la necessitat de que... Aviam, nosaltres pensem que allí, quan arribes allí i estàs un temps allí, una de dos. O dem un guard, m'hi fotut, que foto jo aquí i ja no hi apareixes mai més, o t'enganxa. I és el que ens va passar a nosaltres. Allò ens va enganxar de ple. Es passa malament, és fotut. La vida de passar de la vida urbanita d'aquí, de Barcelona, al mig de la sabana, on no hi ha res, perquè en el lloc que, clar, després hi hem estat 2 anys treballant amb aquella gent, oi? 2 anys o quasi 3. Sorra i cabanyes. I crios corrent per allà. Molta malaltia, molta malària, molta pobresa, molta necessitat. T'enganxa, ja estàs perdut. I sobretot moltes malalties. Clar, malaltia, ja dic, malaltia, malària, pobresa, tots els cereals. Mira, si tinc temps us explico, Explica. 5 cèntims. Una vegada que vam anar, Anna, vine aquí. Anna Olmo. Hola, què tal? Ella és infermera al Vall d'Hebron, dedica totes les hores a la feina que pot, igual que el seu marit, que no ens ha dit on treballa, però també té la seva... Al Banc de Sang, soc infermera del Banc de Sang. Al Banc de Sang. Banc de Sang i Teixits. Totes les hores a la feina, perquè... Però després totes les hores que tenen estan aquí. Bueno, ara s'ha de dir primer, després continuo amb el que t'he explicat, perquè s'ha d'explicar. Expliquem. Bueno, allí vam anar un any que resulta que havia plogut molt. Vam anar cap al final de l'època de les pluges. Havia plogut molt. Què ens vam trobar quan vam arribar al laboratori? Que hi havia malalts de malària per tot arreu. No hi havia una rajola lliure. La sala de parts plena de matalassos, o no matalassos, malalts per terra amb el suero posat, la sala d'espera plena de malalts amb malària. La veritat, morien com a xinxes les criatures, sobretot. Era espantós, allò era dantesc. I a més, era migració de tots els insectes, que també van seguir les pluges. Van ser uns dies de treballar... Literalment havíem d'expulsar el braç d'un crio, tots els escarbats, per poder-li posar una via. Estaves tractant un crio i les bèsties correntejant-li per sobre, tot degut a les pluges. Havia plogut molt. Molta malària, molta malaltia, molt sofriment, molta mort. L'any següent que vam tornar, no havia plogut. Bueno, no ha plogut molt poc. Bé, no hi haurà malària. Què va passar? Que ens vam trobar els mateixos crios de sempre, els que ja coneixen pel seu nom, el que ens coneixen pel seu nom, i quasi no els reconeixíem. No havia plogut, no havia hagut collita, no havien menjat. Esquàlids, plens de pupes, els ulls infectats, molts... És que vam trigar a reconèixer-los, perquè esquàlids, te'n recordes? Bueno, malament si plou, malament si no plou. Vull dir, què has de fer?
ajuda permanent. En un lloc així, mirar de pal·liar, aviam, contra la natura no hi podràs anar, no podràs fer que plogui o no plogui, m'entens? Però sí que pots pal·liar el que els hi porta, el que els hi comporta. Estan exposats a tot. Si aquí, amb tot el progrés que tenim aquí, tots els avenços tecnològics, la natura quan li dona la gana et fa doblegar de genolls, m'entens? I passa, Som testimonis, doncs imagina't, que no hi ha res, que no hi ha cap mitjà, pobra gent. Estan expenses de tot. El teu marit s'esgarrifa, tu també t'esgarrifes. Jo sí. Sobretot per la falta de medis. Estàs allà, tens tota la formació per fer d'infermera, però no tens els mitjans. Tens un nen que li has de posar una via, però no tens un equipo de suero. Llavors aquest nen no pots fer res per ells, se t'amor. T'has donat compte i ja se t'amor. O una parturienta de 14 anys, el nen ve de natges, i llavors no n'hi ha ni els mitjans, no pots fer de cesària. I els trasllades, perquè al final el trasllades a l'hospital més proper, que potser són 5 hores, però quan arriba ja ni el nen ni la mare. Llavors sí que penses, aquí he de fer alguna cosa, això ha de canviar. No podem continuar així. Llavors tots els recursos i tot el que tens aquí, que és fer sensibilització, és el màxim que podem fer, sensibilitzar la gent de que es pot portar coses cap allà, que n'hi ha voluntaris per poder portar-lo, que arribaran a zona i sobretot fer projectes per poder ajudar a aquesta gent, a aquestes mares, a aquests nens, sobretot els nens que és així, vull dir, són els més azotats per tot. He vist que teniu aquí companys voluntaris, voluntàries, els anem a conèixer. D'això volia parlar un moment. D'això volia parlar un moment? Sí, bueno, senzillament dic que aquí dintre veieu els tresors de Dorcas. Un és aquesta dona, l'Anna, que és una mestra fent projectes. L'Anna, tots els projectes que fa, fins al moment, els han premiat. Totes les subvencions que ha demanat, fins al moment, li han atorgat. És un tresor de Dorcas. L'altre tresor el tenim allí, els voluntaris. Sense ells, res d'això podria ser. Bé, veig que aquí teniu una mica de tot. Sabatetes, medicines... I presentem els col·laboradors. Ella que està aquí. Com estàs? José ja és expert al Senegal. Bé, molt bé. Com et dius, parlar? Jo, Josefina. Ja ets experta en anar al Senegal? Ja he anat una vegada, un mes, i per mi fue una experiència plena. I és veritat tot el que diu ells, és que parlo una mica mal català. Y bueno, para mí fue muy enriquecedor, y es que es lo que ellos dicen. A mí también me robó el corazón el hecho de estar con esos niños, es decir, con tan poco que se podría cambiar, o sea, no puedes cambiar nada, pero sí puedes aportar una migaja, ¿no?, de lo que podamos, ¿no?, según cada cual. Muy bien. Aquí tenemos las sabatetes. Sí. Muy importants, les sabatetes, són importants. Sí, són molt importants. Allí els nens van descalços. Pensa que estem parlant d'un terra molt sorrenc. Treballem en dues zones. La zona de més al nord, que està més a prop del Sàhara, és com la sorra de platja. El poble està ficat damunt com de la sorra de platja. Què passa? Que molts subjectes queden aterrats a la sorra, sobretot ossos de vaques i burros que són atropellats a la carretera, molt sovint. I llavors el cos es desfà, se'ls mengen els voltors, els corps i tal, però els ossos van quedant allí. Els nanos corren descalços per la sorra, no veuen aquests objectes que hi ha, ossos o branques o pedres, i es fan lesions importants en els peus. Com que sovint no tenen un centre de salut a prop, triguen dies en tractar-se això. Total, peus infectats, molts peus infectats. Penso que és una de les necessitats primordials per a les criatures. I entenc també que de formacions en parlava. Sí, bueno, allà a Senegal sobretot el que fan servir són les típiques xancles d'estiu d'aquí. Llavors això que fa que va deformant els peus i els genolls dels nens i agafen a tenir unes deformitats superimportants i comencen a caminar malament, desviació de l'esquena, desviació de caderes, amb un caminar diferent, llavors, i amb dolors.
noies molt joves, tenen molt de dolor i potser no tenen ni 30 anys, no? I tenen dolors que són degut a trepitjar malament i a no dur el sabat adient, no? Llavors, nosaltres el que intentem és portar cap allà sempre sabates tancats, que siguin transpirables, que puguin transpirar perquè són 40-50 graus i un 93-94 de humitat, però que sigui tancadet, que agafi el peu del nen i que ajudi a evitar aquesta deformitat del nen. Si podeu, també porteu sabates per gent gran. Sí, sí que en portem. Per ser gran també, perquè pateixen del mateix que els crios, els que van calçats allí, és el que diu l'Anna, porten aquestes xancles de dit, que vol dir. Clar, ells tenen uns hàbits culturals, que això sí que no pretenem modificar-los, que és que mengen ajaguts a terra de costat. Se repengen amb la mà esquerra i només toquen el menjar amb la dreta, per un tema cultural musulmana. I llavors ells l'esquerra el fan servir per netejar-se i és la mà impura, llavors mengen només amb la dreta, només toquen el menjar amb la dreta. Clar, això els obliga a estar, si us imagineu la postura, a terra, repenjats així. Tenen el peu forçadíssim a terra. Clar, la veta del dit els hi força tot el peu. I tenim fotos de peus realment deformats de l'hàbit aquest, de només portar tota la vida calçat d'aquest i els hi va dominant el dit. N'hi ha que els hi costa caminar per això, per la deformitat. Per tant, com diu l'Anna... Una que quasi és discotequera. La gent ens dona el que tenen. La gent ens dona el que pot. I a ells els fa il·lusió, les criatures. I a ells deu fer molta il·lusió. Els encanta. Aviam. Dicen, hiere, que li des ropa. Sí, hiere. Sí, hiere. Hiere. A veure com fas això. Ellos, tú, que son chiquititos, te hacen... Evidentment, quan portem el fet de portar... Que les des camisetas, ¿no? Cualquier camiseta, tú estás andando y ellos te hacen... Te l'estiren. Se estiran su camiseta para que les des camisetas. Sobre todo camisetas. Sobre todo los niños, ¿no? Los críos. Sí, los críos te piden. Lo que es la ropa, van con las ropas muy gastadas, anteriores camisetas y es así. Clar, la roba evidentment no té una funció d'abric allà a l'Àfrica. No. Tampoc és massa una funció moral, perquè van despulladets, però això no és res que tenti a la seva moral. Senzillament, pel que convé portar-los roba és perquè portin la major part del cos coberta a fi de dificultar-li la feina al mosquit de la malària. Aquesta és la gràcia, més que res de... I aquí medicines? Medicines, sí, depenem de donacions vitals, perquè no hi tenen accés. Senzillament a les zones que treballem, senzillament és que no hi tenen cap altre accés. Allà les malalties que hi ha són les mateixes que aquí, el que passa és que allà no n'hi ha mitjans per poder atendre'ls. Però n'hi ha diabètics, n'hi ha hipertensos, n'hi ha retencions d'orina, n'hi ha càncer de pròstata, n'hi ha càncer, n'hi ha leucèmia, n'hi ha el mateix, però no tenen els mitjans. A més, a les pròpies de la zona. Més samarretetes... Bueno, aquí tenim dos voluntàries més, que per cert, m'ha dit fa un moment l'Anna que vas ara al Senegal. Sí. No t'amaguis, també, que et volem veure per aquí encara. Per mi serà el primer projecte, però vaig conèixer la ONG i em va encantar, vaig veure que era molt real i si puc aportar un granet de sorra, doncs cap allà que anirem, a fer el que puguem. Què és el que aportes tu aquí, la teva feina? Sí, la meva feina és sanitària. El que el president digui, doncs nosaltres farem. El president? Sí. És mentida, soc el president, però es fa a opinió de tots. Si es fa amb consens o no es fa. Ets un president treballador. Home, clar, a la colla. Un mes a la colla. El que passa que els estatuts diuen que ha d'haver uns càrrecs i, bueno, doncs som unes persones. Ja t'han avisat el que passa, no? Sí, totalment, sí. Som molt conscients. Tu també hi vas? No, jo de moment faig aquí a zona. Tot el que pugui ajudar, ajudaré. Fa poquet que vaig acabar, també soc infermera, vaig conèixer el Rafael i l'Anna. Ja soc infermera, sí. I vaig veure que jo sempre he volgut col·laborar amb ONGs, però sempre em feia el por el fet de posar uns diners i no saber on van o no poder col·laborar directament. Amb ells. I llavors quan ell em va parlar de la seva ONG vaig veure quins medis tenen, com treballen, vaig dir, aquí em quedo.
perquè realment... Una cosa que assenyala ella és molt important, que és la base, em penso, de la cooperació ben entesa. El voluntariat important es fa aquí, El voluntariat important es fa aquí. De fet, quan anem allí, no fem més que portar el resultat de tot el que s'ha fet aquí. Aquí s'està treballant tot l'any. Aquí aquesta dona, sobretot, no té temps lliure a la seva vida, perquè s'ho passa... s'ho passa fent projectes, fent cables, contactant amb personalitats, amb institucions. Ella és la que maneja tot el tema de... I pel que veig aquí estem rodejats d'infermeres, també. Sí, sanitaris, tots. Sanitaris, en general, vaja. Tots som sanitaris, sí. Molt bé. Bueno, nosaltres, l'ONG és eminentment sanitària, però allí fan falta mans. També hi ha anat gent voluntària que no era sanitària, també m'entens? Han portat a estar un bomber, per exemple, en fi, allí calen mans. Vull dir, el bomber va ser senzillament que van veure que s'estava deteriorant molt l'ambulatori aquell al que estàvem ajudant i eren manetes, aquest home, i el van portar allí, bueno, va estar fent reparacions tècniques, vull dir, perquè allí també al mig de la sabana no sempre hi ha accés a que et vinguin a reparar una tuberia que s'ha patat, o en fi. Tot hi cal, tot cal. Tot és poc. Tot és poc. Deixeu-me fer una última pregunta. Mira, l'Anna que té aquí. Jo, que sóc un admirador total del Lluís Llach, vull que m'expliqueu, si us ha arribat, suposo que us ha arribat, el que està fent el Lluís Llach allà. Sí que m'ha arribat i a més jo ja he buscat també a l'internet, al YouTube, perquè estava molt interessada en el que feia ell, m'agrada molt la feina que està fent. Vaig veure un documental que es diu Yayoma, que és per fer vaixells, per donar alimentació a famílies. Em va agradar molt. I després vaig veure un altre documental d'ell, que anaven a casa seva, i com feia per donar educació als nens. Llavors jo penso que la feina que està fent és extraordinària, que tinc moltes ganes de conèixer i poder veure de prop tot el que està fent. Sí que m'agradaria molt. Molt bé. I escolta, que aneu i torneu tantes vegades com pugueu al Senegal i al Camerun, que són els vostres punts. Els dos punts, sí. I que seguiu treballant. I allà on calgui. Ajudem allà on calgui. Allà on calgui. Mira, la feina que estan fent aquests voluntaris en aquest magatzem, de moment, ha arribat a Perú, a Nepal, a Guinea Conakry, a Senegal, i ara aniran a Camerun. I ara arribaran 6 maletes més al Camerun, de la feina que fan aquesta gent.